conveni de col·laboració Projecte Homo i Sant Pol i és un motiu d'alegria. La veritat és que cada vegada que donem una passa en prevenció podem estar contents. Contents perquè si bé des de Projecte Homo dèiem que la droga ha de ser del passat, el tractament ha de ser del present, la prevenció és una aposta de futur. I la veritat és que ens alegra que empreses com a Sant Pol tinguin aquesta preocupació per els seus treballadors, per les famílies dels seus treballadors, perquè l'efecte multiplicador d'un programa de prevenció és enorme. I ho hem de tenir en compte. Hem de tenir en compte que a poc i entre tots hem de fer de les empreses un espai de vida saludable. L'ho dit, enhorabona, Sant Pol, Projecte Homo, començam a treballar. Bueno, per nosaltres, com a Sant Pol, empresa que enguany farem 85 anys, creada des de 1964, és un orgull col·laborar en el Projecte Homo per tot el que significa aquí a Balears i a la resta de l'estat. I la veritat que el tema de prevenció concretament és una cosa superimportant. Ja de per si les nostres feines, sobretot d'instal·lacions, tenen qualque risc físic per als treballadors i si no estàs al 100% concentrat i en la ment ben desplaçada no pots, la veritat, tens un alt risc d'accident o de tenir un problema greu. Així que en aquest sentit estem encantats d'haver signat aquest conveni, ens ajudaran a prevenir aquestes situacions de risc afegides a la nostra feina diària, sobretot dels operaris de les instal·lacions. I, com sempre, estirem per apoyar accions com aquesta i sempre per millorar la feina i el benestar dels nostres treballadors. Això es traduirà amb una feina molt més qualificada i molt més segura, i a part que, sense cap dubte, asseguraran el rendiment i al final d'any tot el que són el número d'incidències en aquest sentit. Això es tracta de tenir una incidència zero, no tenir cap accident, i sempre hem lluitat amb aquesta línia i això ens ajudarà a aconseguir-ho. Així que moltes gràcies per el tema i de part de Sant Pol i Lleida i Aures ha estat un plaer per nosaltres. Moltes gràcies.